els apicultors continuen treballant i cuidant-se de les seues abelles. Avui, Enric Navarro ens mostra com és aquest treball durant l'hivern. Paco, aquestes caixes no són com les que veiem habitualment, no? No, aquestes són del tipus vertical, que nosaltres ja fa uns anys que estem canviant-les perquè així no tenim que desplaçar-se a les muntanyes a treure-la. Tenim que ja s'emportem el que són els pisos de dalt, que és on està la mel, se l'emportem a casa i nosaltres estem més tranquils també. I l'abella se queda sempre en els pisos de baix. Que ahí és on cria i on fa la seva vida. Dalt sol es gasten els pisos de dalt per quedar-se la mel. Entonces, per això nosaltres sempre limpiem els pisos de dalt que és on està la mel. Elles el piso de baix el gasten per la cria. I veig que també fan transhumància, no? Perquè ho tenen preparat per a carregar. Sí, ho tenim tot paletissat perquè aquestes colmenes pesen molt. I cap a on les mouen? Estem en la zona de la Serra Espadà i d'ací se les enduem a la zona del Baix Aragó a fer mel d'armeler i de romer. Les tornem a baixar ací perquè a mig quilòmetre d'ací hi ha tarongers. Entonces fem una poqueta mel d'azahar. I després ja se desplacem una altra vegada a Terol a fer mel de tomillo i alguns anys que ens interessa seguim muntant dalt a Burgos i per allà dalt a fer mel de brezo, mel d'encina. Però així a la serra també hi ha una vegetació diferent, no? Arriben a aprofitar-la, per exemple, la surera? Sí que s'aprofita. L'any que és molt càlid, la bellota, el jugo que fa, se seca i entonces la vella no l'aprofita. I el bruc, per exemple? Solem fer algun any de bruc de primavera, que és el blanc. El roget, que és el que floreix a partir d'octubre, i l'aprofiten elles però per criar per l'hivern. Quantes voltes arriben a tallar la mel a l'any? Segons els anys. Hi ha anys que són molt bons, pots tallar 5 o 6 vegades, i hi ha anys molt dolents, com l'any passat, que sols vam tallar una miqueta en el romer i una miqueta en el tomillo. Canta la flor i ensenya el seu tresor. Ara en hivern diu que toca alimentar-les? Pues sí, nosaltres sí que solem alimentar-les ara al mes de gener, però no perquè es faci falta millor el menjar per elles, sinó perquè nosaltres el que volem és que augmenten de cria. Quan vinga la floració de l'armeler, que tinguin més quantitat d'abella i de cria i té abella jove per poder treballar. I què és el que es donen? Pues nosaltres donem, veus la torta que fem nosaltres en casa, que això s'aporta moltes proteïnes. Com veuràs, ho solem posar així al centre de la colmena, que és on, en teoria, està tota la cria. És com el torró de l'abella. Molt bé, això és millor que el torró. I després es posem una bolsa de líquid perquè elles se pensen que estan entrant mel de fora, la reina se pensa que està entrant nèctar, i entonces ella se posa a pondre més ous. Que és aigua en sucre. Nosaltres gastem una mescla de glucosa i fructosa que se pareix molt a la mel. Hi ha que mirar sempre l'origen de la mel, no? El dia que posar lo menys possible perquè la mel siga lo més natural possible. Per això nosaltres sols les alimentem ara i una vegada se les enduem d'ací a la floració i ara deixem d'alimentar-les perquè elles facin la seva vida normal. Ara, estos dies, les que tenen allà al Baix Aragó s'hauran vist cobertes de neu, no? Pues sí, més de mig metre tenen de neu, però nosaltres no estem preocupats perquè tinguin mig metre de neu. Quan se'n vagi a la neu, tornarem a posar-los una altra bolsa de menjar, que ells sempre en tenen dins, i no hi ha ningú problema. Així al magatzem és on guarden les salses. Així les tenim guardades perquè no s'apolillen. Esta és la planta baixa, que és la que hem vist en el colmenar, i estos són els pisos que nosaltres anem añadint-li perquè amplien així dalt la mel. Quan este està ple, agarrem i d'ací se n'emportem i n'hi fiquem un segon piso. I així successivament fins que s'acaba la floració. I els quadres van marcats en el número d'explotació ramadera i també porten una pintura especial. Aquesta pintura la gastem nosaltres perquè senyalitzem el tipus de celdilla perquè es tega la meitat cap a un costat i la meitat cap a un altre perquè així mos piquen menys les abelles. En aquestes colmenes d'Adan, la barroa també va menys o igual? Funciona el mateix en este que en l'altre tipus de colmena, però hi ha que fer els tractaments quan tenen la menor cria possible, i sol ser en hivern. En hivern és quan hi ha que eliminar la màxima barroa possible, després tota la primavera estan un poc més tranquil, encara que ens toca fer algun tractament. I van ficant talces mentre dure la floració. Exactament. Quan s'acaba la floració, segons els pisos que vaig omplir les colmenes, pues els llevem tots i deixem soles la planta baixa. Ahí se queda l'abella, se queda la reina, i elles fan la vida normal baix. I una vegada tenen així les salses, ja és qüestió d'anar extraent. Exacte. Una vegada tenim així en casa, pues, nosaltres ja anem traient la mel, que és més higiene. Un tonell molt gros de mel. Així a Espadà sempre s'ha fet mel, no? Sobretot així a Eslida, que ha sigut el poble de referència de tota la província de Castelló. Pot ser perquè els ruscos abans es feien de suro? Claro, esta zona és molt surera i així sempre hi ha hagut diverses empreses que feien els ruscos de suro, que nosaltres es diem vasos. Ara, actualment, quants tipus de mel estan fent? Pues nosaltres així estem venent 10 tipus
però anem a parlar sobretot de Carrasca, que és d'ací de la Serra d'Espadà, la de Romaní, la de Timonet i la de Brezo, que és la que en parlàvem allí, que estava a Floridet. Les propietats són diferents, no? Les mels oscures, encina i brezo, són molt bones per l'anèmia, perquè les mels oscures tenen molts minerals. Quantes coses ens donen les abelles, no? Ens donen polen, ens donen jalea real i propòleo. El propòleo és un antibiòtic natural que s'està gastant moltíssim perquè va molt, molt bé. Cabanilles ja ens contava fa 200 anys a les seues observacions la riquesa mineral de la Serra d'Espadà, la diversitat de flora i la multitud de fruits de la terra, també de la mel. Els convidem quan passen les restriccions a que reprenguen els camins del botànic amb la lectura dels seus llibres. Li anirà xorrant